Bona tarda a tothom. Si us sembla, doncs això, iniciarem ja a fer una breu presentació. Primer de res, volia donar les bones tardes, agrair a tots els participants que ens estan escoltant avui la seva presència aquí. Aquesta és la segona de dues converses que hem organitzat entorn de l'exposició Picasso als quaderns, que és una exposició que explora principalment els quaderns de dibuix, aquests petits llibres de dibuix ràpid al carrer que Picasso feu servir al llarg de tota la seva vida i que aquí al museu tenim la sort de tenir una col·lecció extensiva, sobretot pels seus anys de joventut. I tenim avui amb nosaltres a Claustre Alfart. Claustre, moltes gràcies, i Eduard Vallès. Faré unes breus presentacions sobre cada un de vosaltres i després donar peu a la vostra conversa. També comunicar-vos a tots els que ens esteu escoltant que si teniu preguntes, sisplau, plantegeu-les a través del xat que YouTube té. Nosaltres les anirem recollint i les anirem transmetent amb els dos ponents. Aquesta és una de les diverses activitats que hem organitzat entorn d'aquesta exposició. Aquells que us agradi dibuixar amb quadernets de dibuix com feia Picasso, el mes vinent tenim un taller de 4 sessions entorn a l'Urban Sketching, que és la versió contemporània del que feia Picasso en la seva trajectòria. I esperem que si us esteu interessats, doncs us hi apunteu. Hi ha més informació a la nostra pàgina web. Com deia, tenim aquí avui amb la Claustre. Claustre Alfart és comissària curadora de l'exposició de la col·lecció permanent del Museu Picasso. És, a més, escriptora, ha escrit abastament sobre Picasso, ha estat publicada aquí al museu i fora del museu, i també ha comissariat tota una diversitat d'exposicions entorn la figura de Picasso, molt, molt particularment entorn a l'obra gràfica. També l'exposició Vinyetes en el front, que el Museu Picasso va presentar el 2012, va ser, Claustre? Doncs crec que sí. El 2012, sí. Si no m'equivoco, també. Sí. I va ser cocomissària de les exposicions La cuina de Picasso i Picasso poeta. I després també donar-te la benvinguda a Eduard. Eduard ha estat un gran col·laborador del museu. Ell és doctor en Història de l'Art. És conservador d'art modern al Museu Nacional d'Art de Catalunya i és membre de la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans. És un exconservador del Museu Picasso, havia estat un col·laborador molt, molt proper, tal com he dit abans. I aquí al museu ha comissariat, entre d'altres, les exposicions Picasso de Rossinyol, que va ser, per exemple, la primera que vaig veure aquí al museu. I jo, Picasso, autorretrats. No m'estendré més. Quan vulgueu que us projecti imatges, m'ho dieu, jo aniré entrant i sortint. I després, quan entrin preguntes dels nostres assistents, us les faré arribar. Gràcies als dos. Moltes gràcies, Anna. Un plaer, Eduard, compartir aquesta estona amb tu. Igualment. I un doble plaer, l'Anna ja se m'ha avançat, perquè tu has estat conservador aquí, hem estat companys i, a més, sempre has estat i estàs vinculat al nostre museu. A banda que ets un referent, evidentment, picassià i un gran treballador i tu saps que això és una de les coses que jo poso molt en valor. Dit això, avui, l'altre dia els nostres companys, la Malen Gual i el Ricard Bru, van fer una contextualització dels 19 carnets de Picasso de la col·lecció del nostre museu. Nosaltres, l'Eduard i jo, avui farem una cosa més, baixarem una mica més al terreny i ens centrarem en dos d'aquests quaderns de la col·lecció. L'Eduard farà el quadern de Horta de Sant Joan, Barcelona, de 1898-1899, i em centraré més en el carnet de París, Barcelona i sobretot Gósol, de 1906, anomenat també o conegut com el carnet català. Són dos petites grans obres
De cara a que puguem tenir, diguem, una conversa posterior, ens ha semblat amb l'Eduard doncs, fer una petita presentació de cada un d'aquests carnets i després de la presentació de cadascun d'ells farem una petita conversa a la qual tots vostès es podran afegir amb les preguntes que l'Anna ens transmetrà, com ella mateixa ha dit. Només com a puntualització així general, dir que són dos carnets que, tot i la llunyania, diguem, cronològica, parteixen d'un denominador comú, penso, i que després amb l'Eduard ja intentarem anar a parlar-ne, que és que els dos carnets han estat fets en moments crucials de la vida de Picasso. Ho deixo aquí i després ja hi entrarem. Per deferència, l'Eduard m'ha donat la prioritat de començar jo amb el carnet català, tot i que, diguem, és cronològicament posterior al carnet d'Horta. Sí, per tant, sí. Anna, quan vulguis, podem passar les imatges. Uh-huh. Aleshores, el carnet català, com he dit, és un carnet de petit format, 12x7,5 centímetres. Per tant, un carnet absolutament transportable. Té 72 pàgines, coberta de pell. Les pàgines són blanques i amb quadrícula. I té denominació d'identitat. Va ser comprat a la Shop de Montmartre, a la Rue Grand Batelier, que és el barri de Montmartre on vivia Picasso, al districte 9 de París. Aquest carnet, que està fet bàsicament, com he dit, entre París, Barcelona i sobretot durant la seva estada a Gósol. Una estada que la Jessica Jacques, que ha fet una monografia de Picasso a Gósol, ha datat de manera més específica, que s'hi va estar 8 setmanes i que va ser entre el maig, el 27 de maig, i el 26-27 de juliol. El carnet català es deu al seu nom perquè l'any 58, el 1958, el col·leccionista, marxant i editor Hans Verguren, un alemany afincat a París, en va fer l'edició facsímil. Fins en aquells moments el carnet no era de l'abast públic i en aquell moment el feu facsímil doncs, es va donar a conèixer amb un estudi monogràfic del David Cooper, assessorat pel propi Picasso i pel seu secretari i amic Jaume Sabartès. La particularitat del carnet, que està fet tot a base de llapis, conté llapis negre i tinta sèpia, la particularitat que té és la seva història. Com us van explicar l'altre dia la Malengual i sobretot la Malengual, la trajectòria, és a dir, l'entrada d'aquests carnets, dels 19 carnets de la col·lecció al Museu Picasso, es deu a la generositat de Picasso gairebé tots, que va fer donació ara fa 50 anys de la donació de 1970. Però d'aquesta donació en marxen dos que per raons diferents han entrat per adquisició a posteriori. Un d'ells és el carnet català. Però la història del carnet català té molta gràcia perquè també és una història talment particular. Perquè el carnet de la tauromàquia, que és l'altre carnet que va entrat al museu per adquisició a posteriori, el 2018, doncs va entrar directament de la compra de l'Anna Maria Torra i del Gustavo Gili Esteve. És a dir, que els hi va regalar Picasso i va entrar directament a la col·lecció del museu. En canvi, el carnet català ha tingut una història així més particular. Quan Picasso va tornar a París, després de l'estada a Gósol, se'l va emportar i va pertànyer a la col·lecció del propi artista durant anys. Fins ara jo no tinc coneixement de la data en què aquest carnet el propi Picasso el va regalar a la seva musa i amant dels anys de guerra, que va ser la Dora Maar, la fotògrafa surrealista Dora Markovic, coneguda com Dora Maar. Dora Maar va morir el 1997 i l'any següent tota la seva col·lecció va sortir en subhasta pública.
El Museu Picasso, recolzat per l'Institut de Cultura de Barcelona, en aquell moment va entrar a la subhasta pública per poder adquirir aquest carnet, que per altra banda és un carnet molt nostre, molt de terra catalana, i havia d'estar en aquesta col·lecció. Però malauradament en aquell moment va haver-hi un col·leccionista privat que va apostar una mica més i per una diferència de 100.000 pessetes de l'època doncs se'l va quedar aquest col·leccionista. Però paradoxes de la vida, aquest senyor, al cap d'un temps de tenir el carnet, va posar-se en contacte amb el museu per oferir-li, si el volia comprar, pel mateix preu que ell havia comprat, és a dir, sense guanys afegits. I en aquell moment hi va haver la sensibilitat i els diners i es va poder comprar el carnet català, que també, paradògicament, es va registrar en el Museu Picasso el dia de la nit de Cap d'Any, és a dir, el 31 de desembre del 2000. Què trobem dins el carnet? Faré una síntesi molt breu. Dins el carnet trobem dos tipus de traç. El traç escrit i el traç gràfic. Dit d'altra manera, trobem escriptura i trobem dibuix. Per altra banda, cap particularitat, atès que tots els carnets que tenim al Museu Picasso combinen escriptura amb dibuix. Amb l'escriptura hi trobem diferents tipologies, com per exemple crònica del moment. Per exemple, l'altre dia el Ricard Bru va posar la imatge d'un galerista reconegut de París, el Samuel Brins, i després que la subhasta que ell va fer, com que no la va vendre tota el marxant de referència de Picasso quan va marxar de Barcelona, que era el Durán Durrell, va vendre obres del marxant Brins. On trobem, per exemple, una crònica del moment, com va ser que l'arribada a Barcelona feia poc temps que havia sortit una novetat editorial, que és el poemari de Joan Maragall, enllà, en el qual li va atreure doncs, una dels poemes, el poema 5, Vistes al mar, que ell còpia un tros i intenta traduir-lo. Trobem també descripcions de com volen ser les obres que ell tenia projectat fer amb un accent especial als temes cromàtics. Bé, hi trobem diverses escriptures de tipologies diferents. En quant al dibuix, el carnet català és clarament un dibuix, com diríem, ho dic ara en paraules de la Jessica Jacques, de paisatge humà, és a dir, és realment un cant a la figura humana i sobretot, i per sobre de tot, un himne a la dona, com en el seu moment va dir en Palau i Fabra de l'obra General de Gósol. Hi ha maternitats, hi ha una sèrie de dones abillades amb els trajes típics de la contrada de Gósol. Hi ha en el carnet català una cosa molt important, també és el Picasso de la caricatura i del gargot, un Picasso que es forja en la seva joventut i que l'arrossega al llarg de tota la vida. En aquest cas, les caricatures són gairebé totes masculines, a excepció d'una de la pròpia Fernan Olivier, i moltes són anònimes, i una altra és la del seu amic, el poeta Guillaume Apollinaire. Hi ha estudis de mans moltíssimes, és a dir, 16 estudis de mans, un tema que li interessa molt, i en aquest cas especial en postures, perquè el Picasso de Gósol també és el Picasso de les tradicions populars catalanes, i per tant, un Picasso que mira el que es fa al poble, els balls del diumenge a la tarda que eren habituals a partir del juliol de Santa Margarida, i aquestes postures de ball, també que trobem amb dibuixos també de parelles ballant, tant n'hi ha al carnet una, però també n'hi ha fora del carnet dibuixos de parelles ballant, és com un vell preludi del que serà els seus figurins que farà als anys 20 amb totes les obres relacionades amb els ballets russos. Hi trobem també dones amb gerres al cap, portadores de gerres,
i trobem, per exemple, també un macramé, un trençat de vímet per fer un assistent, i trobem una pipa, un dibuix de pipa segurament per treballar amb boix, és a dir, etcètera, etcètera. No m'allargo més perquè em sembla que ja m'he passat. Com a presentació, se deixo ara la paraula a l'Eduard perquè ell ens faci la presentació del carnet de l'Horta de Sant Joan, Barcelona. Moltes gràcies, Claustre. Gràcies per les teves paraules. L'admiració és mútua. Bona tarda a tothom. Abans d'entrar pròpiament en l'explicació del carnet d'Horta, per situar una mica el terreny de la conversa que tindrem avui, voldria simplement agrair al Museu Picasso la invitació a aquesta conversa i felicitar-los per la iniciativa de l'exposició al voltant dels carnets, dels quaderns de Picasso. Sempre fa especial il·lusió parlar d'aquestes creacions que tenen molt a veure amb l'espontaneïtat. No hi ha el filtre de l'artista, són molt directes, són molt fresques. I aquí, en aquest cas, que parlem de dos entorns rurals, d'alguna manera, el quadern pren una especificitat molt concreta que jo crec que la podrem anar analitzant a mesura que anem parlant amb la Claustre. A més, estem parlant de Gósol i d'Horta, que són dos espais que formen part de la mitologia picassiana, que nosaltres la reconeixem com a catalans, però evidentment té una repercussió absolutament universal. L'altre dia vam escoltar una magnífica intervenció de Ricard Bull a Malengual, comissària de l'exposició dels quaderns de Picasso. Van fer una panoràmica de tots els carnets de Picasso. Com ha dit la Claustre, nosaltres ens centrarem només en dos d'aquests carnets. Per tant, és important que, d'alguna manera, fem aquesta petita explicació, que potser trenca una mica el ritme, perquè es tractaria més d'una conversa, però ens veríem gairebé obligats a que conegueu una mica el paisatge sobre el qual parlarem i discutirem a continuació. Bé, al contrari del carnet català, el carnet d'Horta, que s'hauria de dir carnet d'Horta i de Barcelona, perquè va ser realitzat en gran part a Horta, però també segurament alguns dels dibuixos van ser realitzats a Barcelona, va ser realitzat per un Picasso només 17 anys, un Picasso que acabava de tornar de Madrid, on havia estat estudiant a la Real Acadèmia de Belles Arts de San Fernando, va emmalaltir i el seu amic Pallarès el va invitar a Horta, que és on va realitzar aquest carnet. En canvi, el Picasso de Gósol, per establir una mica la comparativa, 1906 tenia 25 anys. A Horta, Picasso té 17 anys. Són dues persones absolutament diferents, com podrem parlar a continuació. Aquí l'Anna ens ha posat molt amablement algunes de les imatges del carnet d'Horta, molt diferent, evidentment, de les de Gósol. Es tracta d'un carnet, com ha dit la Claustre, d'aquests 17 que Picasso va donar l'any 1970 en la seva gran donació de més de 1.000 obres. És un carnet que, per tant, va ser sempre de la seva propietat, tot i que estava al domicili familiar, primer al carrer de la Mercè i després al Passeig de Gràcia. I l'any 1970, dintre de tota aquesta gran donació de pintures, dibuixos, més de 1.000 obres, va incloure aquests 17 carnets i un és concretament aquest carnet. Carnets dels quals Picasso era molt gelós i que realment és una gran sort que els hagués donat, en aquest cas, a Barcelona, i en aquest cas va ser un acte de generositat, tot s'ha de dir, perquè en el cas de París els va haver de donar pagant drets per part dels hereus, i en aquest cas va ser una donació, diguéssim, absolutament generosa per part de Picasso, i tenim la sort que estiguin aquí. En el cas del carnet d'Horta, és un carnet que a nivell tècnic només hi ha llapis conté, les dimensions són 16x24 centímetres, estem parlant de 29 fulls, 5 d'ells estan arrencats i no es conserven les cobertes originals. A nivell de gèneres dintre d'aquest carnet, bàsicament tenim el paisatge, la figura humana, més o menys meitat per meitat pel que fa als dibuixos, i al final del carnet apareixen també alguns retrats de l'entorn familiar de Picasso, concretament del pare, que és un dibuix molt important que després parlarem de forma, diguéssim, gairebé monogràfica. Apareix la seva germana, Lola. Però és molt interessant perquè, sobretot, les figures humanes del carnet d'Horta formen part d'un gran camp experimental que tenia a veure amb el fet que Picasso hagués estat tant temps a Horta durant aquesta primera estada que va fer. Recordem que Picasso va estar a Horta durant aquesta estada, quan tenia 17 anys,
els anys 1898 i principis de 1899, de juny de 1898 fins al gener de 1899, i la segona estada, que és l'estada més coneguda internacionalment, l'estada cubista, va tenir lloc l'any 1909, 10 anys després, que després tenim temps, farem alguna mena de liaison entre aquestes dues estades. Doncs bé, aquesta estada a Horta, que en principi havia durat molt poc temps, quan arriba Picasso malalt de Madrid, ha estudiat, com he dit, a la Real Acadèmia de Belles Arts de San Fernando, el seu amic li diu que es queda al poble, i a Horta el que fa és treballar sobre una gran obra que es titula Costumbres Aragoneses. És una obra que havia de presentar a l'Exposició Provincial de Madrid de l'any 1899, finalment la va presentar allà, i és molt interessant perquè molts dels dibuixos d'aquest carnet estan vinculats amb l'obra final, que després veurem si teniu un moment, que no la coneixem, però coneixem un dibuix caricaturitzant d'aquesta obra que va presentar Picasso en aquesta exposició. Per tant, sobretot en aquest carnet tenim figura humana, tenim paisatge, és un paisatge, diguéssim, que en alguns casos estem parlant d'espais existents, per tant, és una de les peculiaritats d'aquest carnet que, d'alguna manera, qualsevol persona que visiti Horta de Sant Joan pot veure els originals dels originals. I això no passa en totes les obres que crea Picasso, sobretot a partir de l'època cubista, on el paisatge o el paisatge, diguéssim, més vinculat a la realitat és molt més difícil de distingir. En el cas de l'obra d'Horta, doncs, hi ha molts espais d'Horta que es poden reconèixer perfectament en els paisatges actuals. Aprofito per dir que aquest carnet d'Horta, tots els seus dibuixos es poden veure en edició facsímil, en versió facsímil al Centre Picasso d'Horta, que és una entitat important de les Terres de l'Ebre que guarda la memòria de l'estada de Picasso allà. I aprofito també per a dir que també existeix un Centre Picasso a Gósol també amb facsímils, que d'alguna manera seria absolutament impossible conèixer tota aquesta producció perquè està repartida per museus d'arreu del món. En aquest sentit, crec que és important conèixer aquests espais que, sense tenir obra original, estan fent una gran tasca, i és, de fet, l'únic lloc on es poden veure, per exemple, aquestes imatges que estem mostrant avui, que estan al Museu Picasso de Barcelona, però que no es poden mostrar en la seva integritat, sinó és amb aquests fantàstics vídeos que han muntat amb motiu de l'exposició i que ara es poden veure al Museu Picasso de Barcelona. Claustre, fet l'entrada, et passo ara a tu la paraula. Gràcies, Eduard, fantàstic. El tema, jo crec que ara hauríem d'entrar en la conversa. Jo aquí sí que m'agradaria que, en aquest cas, que ho fessis tu, parlar una mica del títol i del concepte exotisme posat en el context d'una territorialitat, del territori català, per tant, un territori que a nosaltres ens és molt pròxim, i aquesta paraula que té un sentit, diguem, llunyà, doncs d'alguna manera estaria bé potser que ho poséssim en valor una mica, i a partir d'aquí doncs ja entrarem en temes més concrets, què et sembla? Sí, em sembla perfecte, Claustre. A veure, jo penso que la paraula exotisme no deixa de ser una llicència, no? Perquè estem parlant d'un espai molt proper, en aquest cas, a Barcelona, no? Que és en aquests moments vivia Picasso, en el cas d'Horta, i en el cas de Gósol, doncs, ve des de París. En certa manera, per a un artista que viatjava molt poc com Picasso, no era de viatjar, diguéssim, anant a aquests espais rurals, estem parlant de l'Horta de finals del segle XIX, del Gósol, de principis del segle XX, no deixant de ser espais absolutament exòtics per a ell. I això també, diguéssim, per elevació, encaixa una mica amb els viatges exòtics que fan molts artistes d'avantguarda, alguns a Illes Llunyanes, parlem de Gauguin, però estem parlant dos anys abans del carnet d'Horta, estem parlant d'un artista com Nonell, que va a la vall de Boí i d'alguna manera, amb els seus dibuixos dels cretins, d'alguna manera es produeix allà un moment fundacional gairebé de l'art català, no? amb els retrats dels cretins, que no realitza Boí, sinó que pren notes i els realitza després a Barcelona. D'alguna manera, no és que estigui comparant les situacions, però en certa manera jo crec que Picasso, amb aquest viatge, el que volia fer és, per una part, també tenir el seu viatge exòtic, i en certa manera Horta i Gósol li procuren aquest espai, que en certa manera, si en el primer cas estem parlant
d'un viatge certament curt, en el cas del viatge de Gósol, potser ho parlarem després, es trobem un Picasso que fa 2 anys que no torna a Catalunya, que està molt esgotat del psicòtic París, té una mica diners, pot tornar a Gósol, i en aquest sentit jo crec que l'exotisme cal plantejar-lo en aquest sentit. És una petita llicència, el títol hem posat entre cometes, però jo crec que té que veure molt amb aquest aspecte, amb aquesta necessitat, diguéssim, de com fan els artistes d'avantguarda, que és d'alguna manera anar cap endarrere, anar cap a lo primigeni, anar cap a lo primitiu, per poder experimentar i avançar. Sí, en aquest aspecte jo te volia comentar també que en la contemporaneïtat això, diguem, es veu molt clar, perquè les generacions d'ara, nosaltres també, tot i que no siguem de la generació d'ara, doncs ja ens hem habituat als avions, ara ens ha frenat el Covid, però realment la revolució dels transports ha sigut brutal aquests anys darrers i la gent ens mullem molt. Però clar, el relat, per exemple, de Fernando Olivier en els seus Souvenirs íntims, quan explica el viatge a Gósol, realment lo exòtic hi és, perquè, esclar, la Fernanda era una dona mundana, era model d'artistes, i clar, explica que d'aquí... Bé, ells venen de París a Barcelona en tren, fins aquí cap problema. De Barcelona a Guardiola de Berga també van en tren, per tant és un mitjà de l'època, molt usat i no té... Però el trajecte que han de fer de Guardiola de Berga fins a Gósol és a llom de mules. Llavors, aquí una cosa que és important també, que la Fernanda ens fa una crònica escrita, és amb les seves memòries, ens explica les trifulques d'aquell viatge amunt de matxos, guiats per un guia, com s'enfilaven per aquelles muntanyes, perquè realment faig un crit a visitar Gósol, que és una meravella de paisatge i d'entorn. Aleshores, era realment exòtic, entre cometes. Però és que, a més, Picasso fa un relat meravellós d'aquest trajecte també en un carnet que, diguem, és el cosí germà del carnet català, que és el carnet de París-Gósol, del 1905-1906, en el qual fa unes sanguines precioses que es veu com pugen a llom dels matxos, la Fernanda muntada allà amb la seva mantellina, que després la reflectirà a Gósol tenint com a taló de fons el Pedraforca, amb el gos que els acompanya, i que és un relat gràfic també de la complexitat i d'aquell viatge realment que amb ells els havia de sorprendre forçosament. Sí, això és curiós perquè efectivament va ser així, i a més cal, tornant una mica a la comparativa, situar el viatge de Gósol en una coordenada personal, però també artística, molt interessant de la vida de Picasso. I té a veure en que estem ja davant d'un artista professional. O sigui, tot aquest esforç d'anar a Gósol, hem de dir que des de París va a Gósol, abans d'estar aproximadament una setmana a Barcelona, però l'objectiu era anar a Gósol. Tenia molt clar que anava a un espai rural, un espai amb molt pocs serveis, i anava a treballar amb una línia molt concreta. Tinguem en compte que el Picasso que va a Horta de Sant Joan amb 17 anys és un estudiant de Belles Arts. Qui va a Gósol és Picasso. Sí. I qui va a Gósol és algú que té un bagatge ja nou, té un referent nou. El Picasso que va a Horta, encara gairebé ben just, ha pogut visitar els Quatre Gats, sobretot és quan torna d'Horta, que és un habitual dels Quatre Gats. Entra en contacte amb una avantguarda, diguéssim, molt local, per a que ens entenguem. Hi ha artistes que han anat a París, com Rossinyol, Casas, etc. Però, en canvi, el Picasso, com s'ha vist al carnet català amb les imatges que ha passat la claustre abans, que va a Gósol, és un Picasso absolutament nou. Per començar, pot fer aquest viatge perquè ha venut molts quadres a Ambroise Vollard per 2.000 francs. Amb aquests diners se'n pot anar a Gósol. Però, a més, ja ha conegut a la gran mecenes Gertrude Stein, el seu germà Leo Stein, a la qual ha començat a fer el seu retrat. A més, hem vist amb el carnet català, ha passat bastant lent, jo crec que tothom l'haurà pogut veure, un parell de retrats caricatures de Guillaume Apollinaire. En aquest sentit, diguéssim, l'entorn de Picasso que té a París és un entorn absolutament diferent, i l'artista que arriba a Gósol és un absolut professional
que sap que ha venut les obres a Volar i sap que el que faci ho podrà vendre amb molta probabilitat als Esteny o altres marxants, que no té res a veure un estudiant que va a Horta, que va simplement a treballar al voltant del camp experimental d'una màquina acadèmica en la línia d'altres obres que ha vingut fent, que simplement estava en una línia, diguéssim, que l'havia obligat el seu pare, que era la línia dels accèssits i dels èxits de les exposicions provincials, internacionals, com que sigui. No? En aquest sentit, jo penso que aquest Picasso que arriba a Gósol és absolutament diferent. Hi ha una dada molt important que està vinculada amb el carnet, perquè el carnet, si ens fixem, apareixen moltes anotacions del propi Picasso sobre els cromatismes que ell pensa aplicar a les obres, perquè és un professional que està treballant. I és curiós perquè Horta està gairebé 8 mesos, no arriba als 20 olis que pinta, molts d'ells són notes, vull dir, són notes de molt petit format. En canvi, a Gósol, que realitza unes 300 obres aproximadament en només 2 mesos, va fer uns 20 olis aproximadament i 30 guaixos que gairebé eren d'una qualitat que estem parlant gairebé d'olis. En aquest sentit, és important situar aquests dos Picassos que no tenen absolutament res a veure. Sí, totalment d'acord amb això. És important el que t'has assenyalat, perquè el mateix Vollard, el marxant de París, quan ell va fer l'exposició de 1901, la va fer amb Litorino, però no li va fer gaire cas, li va fer i s'ha acabat. En canvi, poc abans, precisament va poder anar a Gósol per la venda d'aquests dos, de tots aquests quadres, per 2.000 euros. I a més, com que el Vollard, que era un personatge... També és molt important que hagués assenyalat això, perquè la relació entre Picasso i Vollard és una relació molt especial. I Vollard ha sigut una de les persones, juntament amb en Kahnweiler, Enric Kahnweiler, que el que són marxants editors. Gent amb una extraordinària sensibilitat i, a més, amb una extraordinària cultura que han sabut, en tot moment, conjugar la banda de marxant amb la d'editor i han sabut realment valorar la importància de l'obra gràfica de Picasso, i van ser els que la van llançar al mercat i els que van editar fent edicions sublims i meravelloses. Vull dir que, a banda de la sensibilitat, una intel·ligència fora de lo normal. Tornant a Gósol, que és el que ara estem parlant, evidentment, a París, i va fer en 2 anys, només cal pensar que el seu taller d'aquell edifici del Bateau Lavoir, hi havia un cartellet que deia «Au rendez-vous de poet». Això és molt important, perquè aquesta primera... És a dir, el Picasso de finals del segle XIX, la seva vinculació als quatre gats amb poetes, escriptors, músics, ja li va obrir unes portes que el van enfocar cap a la modernitat, evidentment. Però a París... els seus amics, els amics de cada dia, de vida quotidiana, que eren 3 poetes, t'ho has tret la figura del Guillaume Apollinaire, al meu entendre una de les figures capdals per Picasso, tot i que es va morir relativament aviat, però que li va marcar un abans i un després en Picasso, l'André Salmon, un altre dels seus íntims amics, i evidentment el Max Jacob, 3 poetes, que la primera vinculació important de Picasso amb els poetes i que marca una via important va ser en aquesta època a París. I això no ho oblidem mai, que també és un dels símbols de la modernitat de l'època. La relació entre artistes i poetes i escriptors. I en Picasso serà absolutament brutal la influència aquesta. Dit això, la coneixença dels Esteny va ser també vital, i el cas amb Leo i Gertrude Stein, però sobretot amb la Gertrude Stein, amb la que realment mantindrà una relació d'amistat. Comença el seu retrat abans de marxar a París, però no es va veure amb cor d'acabar-lo, no es va veure amb cor de com tractar la cara, les mans li faltaven, se'n va a Gósol, se'n va a Gósol carregat, i quan dic carregat,
A mi m'agrada usar una cosa que s'ha usat ja fa anys amb una meravellosa exposició d'aquelles que han fet història, que és les Demoiselles d'Avinyó, comissariada per la Hélène Sekel-Klein, amb un catàleg magnífic de referència, que es parlava de coses vistes. Com també van ser coses vistes quan va anar a Horta el 1898, 1899, venia també cargats de coses vistes diferents. A Horta va venir en aquella època cargat de tot el que havia empapat al Prado i quan ve de París cap a Gozo ve empapat d'una modernitat que allà es respira amb tots els entorns i amb tot el que ha de... O una retrospectiva també Ingres, un artista de referència per ell, etc. I una cosa molt important, la redescoberta, diguem, en plan de divulgació, de les troballes d'art íber, que fins aleshores no era un art massa valorat i tot, i que el Louvre va exposar, i que evidentment en Nogosul tenen una importància capital, perquè amb tot això d'aquest retorn a lo primigeni, a lo d'abans, a lo dels... Sí. En gendres, doncs el paper d'aquesta de lo que porta de París amb l'assimilació de l'art ibèric i el que troba a Gósol, que és l'art romànic amb la talla de Santa Margarida, que ell ja el coneixia d'abans, l'art romànic de la Barcelona que va viure, doncs això és un sacsejament envoltat de doncs, tots els artistes del moment, del seu coetani Matís, un gran referent per ell, de Derain, i evidentment també d'un antecedent que és el Greco. Tot això fa un rebombori dins seu i el Gósol es converteix en un laboratori. Sí, exactament. De fet, aquest és un any clau a la vida de Picasso. L'any 1906, com tu dius, claustre, hi ha tota aquesta descoberta. Però és interessant, abans d'entrar aquí, lligar-ho amb el comentari que has fet sobre la importància de la literatura a l'obra de Picasso. Evidentment, l'entorn català és indiscutible, tot i que a nivell internacional no és tan conegut. Però és que abans de l'any 1900, Picasso ha retratat a més de 25 escriptors catalans, ha il·lustrat obres catalanes escrites en català. Això s'ha de dir, no s'acostuma a dir habitualment. Sí, sí. Jo, bueno, no es parla de mi, però he escrit un llibre que es titula sí. Picasso i el món literari català, de 250 pàgines, on parlo d'això. I és una realitat. El que passa és que estem parlant de noms poc coneguts i amb poca dimensió universal. És evident que fins que no arriba a França i coneix aquests noms que tu acabes de citar, d'alguna manera no entra, diguéssim, en el cànon universal. Diguéssim, l'entrada és a través doncs, de França, en aquest cas. Però és important subratllar que Apollinaire, del gran referents, mor l'any 1918, per a Picasso és un trasbal absolut. Cada poeta ocupava una època, o cada escriptor una època de la seva vida. Evidentment, Picasso va dir moltes vegades, a mi ho ha dit personalment en Palau i Fabre, que en qui s'entenia millor amb els poetes, no tant amb els pintors, no tant perquè els veiés com uns competidors, sinó perquè hi havia un llenguatge, diguéssim, metapictòric que hi detectaven els poetes i que, d'alguna manera, canibalitzava per a la seva obra. I és interessant perquè quan Picasso arriba a Gósol l'any 1906, a principis d'any, com tu dius, evidentment, doncs, tenim, diguéssim, totes aquestes influències, diguéssim, de l'art ibèric, s'ha parlat el pompeià, el romànic... al final estem parlant d'influències molt eclèctiques que tenen una difícil concreció, i més en Picasso, perquè és un artista que ho degluteix tot i corres el risc, d'alguna manera, sempre de quedar retratat amb algunes influències, perquè Picasso, d'alguna manera, és molt lliure i no vol ser mai, d'alguna manera... presoner de cap tipus, diguéssim, de discurs hegelià molt, molt refractari, admetre influències. Fins i tot deia que l'art africà no l'havia influït quan era una evidència. No, no li agradava això. Era una manera d'incorporar-se. Però dic això perquè l'època prèvia a Gósol, he de dir que el canvi de Gósol jo crec que es forma, es comença a gestar a París durant l'any 1906, Gósol, d'alguna manera, és la concreció fàctica d'un procés que Picasso cova a París i que, d'alguna manera, necessita anar a Gósol per portar a terme aquestes reflexions, experimentacions formals que duia al cap. Però, sobretot, el que hi ha és un trencament claríssim amb l'any 1905, que pensem que Picasso, l'any 1905, a finals, encara està exposant Arlequins.
O sigui, d'alguna manera està encara en un llenguatge, en una iconografia molt del 19, sí. Poc abans hem tingut l'època blava, amb una mena de postsimbolisme. Picasso, en realitat, i pot ser una mica, diguéssim, atrevit dir això, però entra al segle XX, sobretot, a partir de l'any 1906. I en sí. aquest sentit, aquests arlequins estan molt lligats al món literari i molt lligats a un poeta, que és Apollinaire. Apollinaire, d'alguna manera, és el poeta dels arlequins. I, d'alguna manera, l'any 6, el que fa Picasso és trencar tot, amb tot aquest món de l'arlequí, trenca amb tota la narrativitat, enceta noves recerques formals abans del carnet català, i aquí farem referència perquè no ens diguin que no parlem d'obres de Gósol. Alguns dels dibuixos que tu has mostrat de dones de Gósol amb sí. aquests ulls ametllats que et poden sí, remetre també. Igualment al món romànic, fins i tot amb aquestes celles que tenen una continuïtat amb el nas com una forma de Z, etc. Diguéssim, hi ha tota una simplificació del rostre, etc., que tenen molt a veure amb aquest trencament, amb aquell món abarrocat postsimbolista dels arlequins de l'època blava. O sigui, d'alguna manera, trobem un nou Picasso que es projectarà cap al futur, cap a l'avantguarda. D'alguna manera, l'any 6 és l'any de començament d'homologació de Picasso a l'avantguarda internacional. D'alguna manera, ell veia que no estava homologat en certa manera, i l'any 7 és l'obra que tu citaves abans, és la Damasceus d'Avignon, que, per cert, a Gósol realitza l'harem, que d'alguna manera és gairebé un prescriptum de les damasceus. Per tant, diguéssim, Gósol té un paper, evidentment, molt important en aquest procés. I a més tu has dit una cosa que és això, aquesta concreció. I aquesta concreció a Gósol, que jo crec que li serveix, com he dit abans, de laboratori, però d'un laboratori neutre, perquè la vida parisenca, les seves tertúlies a la Closerie de Lilas, tot aquest món, diguem, també mundà, que compaginava amb tot el que era la seva tasca, Gósol tot això no li ofereix. Gósol és... el tocar de peus a terra, que jo dic, la terra mateixa, la gent d'allà, la gent del poble, la seva relació, que és deliciosa, amb l'hostaler de Cal Campanada, el Josep Font de Vila, que després ell se l'emporta. Allò que a mi m'agrada, que tu ja saps que m'agrada molt parlar de la transferència d'un taller a l'altre, que ell se l'emporta a París, aquell senyor, se l'emporta en el seu imaginari. Però una cosa que tu has dit que jo crec que és important, per centrar-ho una mica, és aquest procés de concretització. És a dir, a Gósol vol anar a l'essencial. Vol treure tota l'anècdota i es vol centrar en el que realment importa. I què és el que li importa en aquell moment? Una cosa que ja havia fet l'any 5 i que havia començat a Holanda, que era el volum. Li interessava el volum. Li interessava l'esquema, anar a l'essencial, sortir d'aquesta pintura que tu has dit abans dels arlequins, que no deixava de ser una pintura d'anècdota, de sensibilitat, per anar a una pintura de concepte. El que li interessa és el concepte. I el concepte el troba, bàsicament, en l'ú primigeni, en l'ú essencial. I què li dona? Esclar, Gósol, és que ell ve de París amb coses vistes, però a Gósol hi troba. Sí, hi troba una sèrie de coses que jo crec que farà aquest inici de catarsis, perquè la catarsis forta la farà just l'any següent a París, amb les Damasceus d'Avignon. Sí, però l'obra de Picasso és una continuïtat sempre, no té compartiments estancs. No, i clar, si no comença el procés, i Gósol li va ser... és que aquell laboratori entremig de muntanyes era una joia que propicia tota experimentació. Completament d'acord. De fet, ell mateix va definir a l'època prèvia a Gósol com el període o l'època sentimental. Ho dic textual perquè en Picasso ja, diguéssim, molt apòcrif, i en aquest cas ell va utilitzar aquesta paraula, no? En contrast amb el que faria després a París i a Gósol. Claustre, si et sembla, com hem parlat molt de Gósol, que efectivament a nivell, diguéssim, internacional i a nivell, diguéssim, del que és el procés de creació del gran Picasso és molt important, m'agradaria tornar una mica a Horta en aquest procés de l'estudiant de Belles Arts i fer un petit comentari amb unes imatges que tinc aquí. Podem fer un petit flashback amb el temps, passant del Picasso als 25 anys al Picasso als 17. Està bé, això. Anna, podries posar les fotos número 1?
Aquí hem fet una seqüència d'imatges. Les dues de l'esquerra, perdó, les de l'esquerra, on hi ha aquest senyor, és que no sé exactament el públic que veu, no? Però la de l'esquerra, on hi ha dos pagesos, un amb una destral descansant i l'altre està serrant un tronc, estan a l'esquerra, són dos dibuixos del carnet d'Horta i Barcelona, estan realitzats a Horta, evidentment. El dibuix de dalt està signat amb els cercles concèntrics PRP, Pablo Ruiz Picasso. El Ricard Bru va explicar molt bé la setmana passada, diguéssim, tota aquesta signatura, però és interessant perquè a Horta ell encara no signa com a Picasso, no serà fins al cap de 3 anys, del 1901 a París, on finalment acabarà signant Picasso de forma definitiva. Bé, aquests dos dibuixos formen part d'aquest camp experimental que he comentat de l'obra Costumbres Aragoneses. I a sota d'aquests dos dibuixos tenim una caricatura on un pagès amb el mocador al cap li talla el cap a una dona que està netejant unes cassoles, no? Amb un text satíric, no? Que era molt habitual que les obres que es presentaven a exposicions, en aquest cas a Madrid, doncs a la premsa de l'època es fessin aquesta mena de versions satiritzants, no? Evidentment, però ens dona una idea de com devia ser l'obra aquesta que va desaparèixer. És important que Picasso la pinta el 99, 98-99, i aquesta obra desapareix. Estem parlant d'una obra, d'una gran màquina acadèmica, d'un artista que es forma a l'acadèmia, té una gran formació a Coruña, Màlaga, Barcelona, però que cada cop se n'aparta molt més. Per què? Perquè aquí encara hi ha Don José, hi ha el pare encara aquí. Abans hem parlat a Gósol, que està Picasso. Per tant, una obra que realitza Horta i que desapareix. La següent fila, la del mig, el dibuix de dalt de tot, no es veu molt bé, però els explico, és un metge auscultant una malalta i a la dreta hi ha un, molt bé, gràcies Anna, fantàstic aquest zoom, hi ha un quinqué. Doncs bé, aquesta obra és molt probablement alguna mena de prescriptum o postscriptum, no ho sabem, de la gran tela que va presentar Picasso a l'Exposició Internacional de París Darrers Moments, Últimos Momentos. Si tires a baix una mica, Anna, aquesta obra Picasso la va fer desaparèixer, però no com l'altra, sinó que en aquest cas a sobre va pintar la vida. Aquí veiem l'obra en horitzontal i a la part dreta podem veure una tauleta de nit amb un quinqué, igual que el del dibuix preparatori que va realitzar en aquest cas segurament no a Horta, sinó a Barcelona, la part del carnet que realitza a Barcelona. Per tant, tenim un carnet on hi ha els estudis preparatoris, si pots baixar una mica, Anna, perquè la gent que no conegui la vida, la majoria ho coneixen, estic segur, però és aquesta obra, que és l'obra mestra de l'època blava, pintada per Picasso a Barcelona, i que dissortadament està a Cleveland, no la tenim aquí. El que vinc a dir és que dues grans màquines acadèmiques, que són la continuació de les dues que tenen al Museu Picasso de Barcelona, que podeu veure, per sort, no com aquestes, la primera és la primera comunió, la segona és ciència i caritat, Picasso se'n desentén absolutament d'aquestes obres. Però és que encara hi ha un tercer cas. Una desapareix, l'altra l'etapa, i la tercera, que és la darrera exposició oficial, dintre del món oficial, que l'obliga el pare i que ell no vol, la presenta l'any 1901 a Madrid, a l'exposició provincial de Belles Arts de Madrid, que és La dona blava, i que actualment està al Museu Reina Sofia. Doncs bé, Picasso va presentar aquesta obra a Madrid i no la va anar ni a recollir i es va trobar als magatzems de l'antic Museu de Madrid, ara ha passat a Reina Sofia, la va trobar un vídeo, si mai no recordo, ho va publicar l'Enrique Lafuente Ferrari, però ho explico perquè aquest Picasso que va a Horta és un Picasso que encara treballa en clau acadèmica, que treballa arredors del seu pare, però que les obres que formen part d'aquests dibuixos preparatoris no són cosa menor d'aquest carnet, sinó que formen part d'aquest camp experimental. I per acabar, passo la paraula a Claustre, disculpa, aquí ha sigut una mica més llarg. El tercer dibuix a la part de dalt a la dreta, l'altre dia em sembla que el va citar, no sé si era el Ricard o la Malen, però és interessant, és un retrat del pare, del qual existeixen altres esbossos, altres dibuixos preparatoris, un oli final molt més esbossat, però a la butxaca porta de l'abric una publicació i surt
a Paula Gil, fa evidentment referència a la revista Gil Blas Illustré parisenca. Per tant, tenim el pare que representa l'acadèmia, a més és l'acadèmia a casa, perquè era professor també a l'Escola de Llotja, i a la butxaca té una revista parisenca que segurament Picasso coneixia, evidentment, no només perquè la llegia el seu pare, sinó perquè, evidentment, en espais com els Quatre Gats, que en espais molt afrancesats, en aquest sentit, molt vinculats a la cultura francesa, doncs si tirem avall una mica la imatge, Anna, tenim un altre dibuix del carnet, que és aquest dibuix d'aquesta parella galant, que si tirem avall veurem que recorda molt un dibuix del gran referent dels Gil Blas Illustrés, que és Steinlen. Evidentment no estic dient que hi hagués cap influència, però és molt curiós que aquest dibuix va ser publicat a Gil Blas el febrer del 1899, que és quan Picasso torna a Barcelona i entra en contacte amb el món dels Quatre Gats. Per tant, tenim un Picasso que en un mateix carnet està mirant el món acadèmic, però té un altre ull mirant a París. Està mirant a París i és molt curiós perquè molt pocs mesos després, ell torna a Hort al gener del 99, aquests dibuixos poden ser del mes de febrer, març aproximadament, no ho sabem perquè no estan datats, però és que a l'octubre Picasso fa amb Carles Casagemas el primer viatge a París. I per tant, d'alguna manera, ja allà canviant el referent i veurem un Picasso absolutament nou. Però vull posar en valor la importància d'aquest carnet, tot i que són dibuixos molt menors, jo crec que la categoria que amaguen supera, diguéssim, la seva qualitat, o la seva, no la qualitat, perdó, sinó aquest aspecte esbossat que tenen. Claus, et passo la paraula, si vols parlar una mica d'Horta, també. No, mira, t'agafo la paraula perquè crec que aquí has fet unes puntualitzacions molt interessants, perquè d'alguna manera, corregeix-me si m'equivoco, perquè això ho coneixes molt més tu que jo, però que aquí, en aquest carnet, quan he dit que eren al principi dos moments vitals de la seva vida molt diferents, jo aquí ja hi veig el que ja has conegut, de que ell ja s'està, diguem, desprenent o s'està allunyant d'aquest món acadèmic per anar cap a una altra via, ja cap a un art més modern, diferent. I aquí podríem dir que també és com el punt de trencament entre aquestes dues tendències que marquen tots els períodes de formació, que és la tendència acadèmica estricta d'exercici d'escola, amb aquesta necessitat que té ja des del primer Picasso de fer coses que l'airegin, fer coses més espontànies d'entorn i que ens fa unes cròniques meravelloses de l'entorn, de la família, dels paisatges de les ciutats on viu, etcètera, etcètera. Això, a Gósol, ja és totalment diferent, perquè com tu també has puntualitzat abans, ell ja ve renovat, ja és un altre Picasso, és un Picasso que té ja una edat i que té una edat i que ell ja apunta a un artista, diguem, de modern i avantguardista. Ja se situa en el llindar de l'avantguarda. I no sé, ara estic en un moment que el meu ordinador fa coses rares, m'hagués agradat, diguem, poder, ara us he tornat a recuperar, perquè fins ara no us recuperava, m'agradaria, Anna, que passessis, sisplau, les imatges que he triat una mica com a enllaçar aquesta, el que tu has dit, d'aquestes anticipacions de Picasso. Picasso a Gósol anticipa, però no anticipa poca cosa. Picasso a Gósol anticipa una revolució, una catarsis brutal que farà esclatar els ciments de la perspectiva clàssica que dominava des del Renaixement. A Picasso, amb aquesta recerca de l'essencial, amb aquest trencament de plans que tant buscava, que també li va ajudar artistes com el Greco, amb tot el seu articulat, diguem, constructiu que té a l'hora de fer les seves, que tenia de fer les seves pintures, doncs amb tot aquest entramat d'estructures que comença a buscar a Gósol, amb aquest procés de simplificació i amb aquest procés d'anar a l'essencial, just amb aquesta transferència que abans he dit d'un taller a l'altre, s'emporta de Gósol
una sèrie de referents, entre els quals veiem al capdamunt de tot, a l'esquerra, l'avi Font de Vila, el Josep Font de Vila, un home que realment el va impactar i la Fernand diu, ens diu que estava disposat a anar-se'n a París amb en Picasso, doncs, i comença, a la tardor d'aquell 1906, Picasso comença a treballar una sèrie de carnets, 7 carnets, a l'entorn d'una obra que ja li estava rondant al cap. Una obra que són les Demoiselles d'Avignon. Les Demoiselles d'Avignon, que serà aquest punt d'inflexió que ja trenca brutalment amb tot l'art passat del propi Picasso i que ja és un punt d'inflexió en la història de l'art del segle XX. Els carnets aquests que fa a l'entorn de les Demoiselles d'Avignon, l'única obra que té una constel·lació de carnets com aquesta, ja hi veiem també molts referents al carnet de Gósol. Hi trobem el retrat, que a Gósol li vam trobar amb el retrat de l'Hermínia, una noia que no va existir en quant al nom Hermínia, sinó que una noia que sembla ser que se'n va encandilar al Picasso. Per tant, aquí trobem el retrat del Font de Vila. Trobem aquestes poses que Picasso les va recrear i tornar a crear amb obres emblemàtiques com la que tu citat, que és l'harem d'aquestes formes que entronquen molt amb totes aquestes Venus que feia a l'ingrés i aquestes postures de braços i de mans. Trobem el Picasso del Gargot, trobem les mans que es van reiterant, i tot plegat per anar, diguem, construint en la seva ment el que l'estiu, entre el juny i juliol de 1907, apareixerà com aquest quadre que va sorprendre fins i tot els seus amics. I si passes, Anna, a l'altra imatge, només ja jo per acabar, diguem, la meva intervenció en aquest aspecte, vull comentar que aquests antecedents de Picasso que trobem en el carnet català els va reiterant al llarg dels anys. I he posat una petita mostra per no ser pesat i veurem, per exemple, els anys 20, comença el 17, aquí tenim l'Arlequí com a obra ja com neoclàssica i s'endinsa en els anys 20 totes aquestes figures d'aquest retorn enganyós a la Mediterrània i al classicisme, diguem, trobem carnets a l'entorn d'aquesta època en el qual reitera les mans, unes mans també entrellaçades com el carnet català o amb postures que també indiquen una certa postura de dansa. Trobem els meravellosos dibuixos amb aquestes formes també, amb aquestes postures molt vinculades a la dansa. Trobem el ball popular, el ball de carrer, de la plaça, com a Gósol hem vist amb el carnet català i que també té dibuixos que no estan dins el carnet, que també tracten aquesta tradició del ball popular a la plaça. Doncs el trobem als anys 20 amb aquest ball també de poble i trobem la dansa amb tota aquesta sèrie de linòlions meravellosos que trasllada el tema de la dansa, doncs aquesta mitologia, aquesta de la Mediterrània d'altres temps, no? Mitològica. Però també trobem temes que també anirà arrossegant al llarg de tota la seva vida, que trobem en el carnet català, com és el tema de la toalet o del pentinat, i aquí, per exemple, una meravellosa punta seca dels anys 20, o, per exemple, un oli dels anys 50. Amb això vull dir que Picasso no s'atura. Coses que neixen en un moment determinat els arrossega al llarg de tota la seva vida. A vegades, com els ulls de Guadiana, apareixen i desapareixen. Altres vegades apareixen durant uns anys i mai més tornaran a aparèixer. Però generalment hi ha una reincidència que a vegades la trobem com camuflada, per exemple, amb els gravats, que sembla que no hi són, però si te'ls mires dius, ostres, això ho va fer a Gósol fa no sé quants anys. O mira, aquest traçat tan típic el va fer amb els dibuixos primerencs de Picasso. Vull dir, Picasso és una caixa de Pandora. Jo ho veig així, Eduard, no sé com sí. Ho veus tu. No, com... Eh? Que...
Digues. Sí, completament. De fet, gairebé tothom que treballa amb Picasso ens adonem que és un artista d'una gran solidesa, que té un gran nucli que avança, diguéssim, d'una forma molt sòlida, molt potent. Pot veure replicats temes, com has dit, de joventut en obres de bellesa, per exemple, amb el tema eròtic és molt, molt evident, per posar un dels exemples, no? I en aquest sentit, precisament, no sé si Anna tenim encara un minut més per ensenyar algunes d'aquestes ressonàncies, anticipacions en el cas del carnet d'Horta. Seria possible veure les fotos número 2 per seguir una mica el comentari que ha fet la Claustre, que jo crec que estem en consonància en aquesta reflexió. Seria molt, molt ràpid perquè, Anna, suposo que de temps com anem? Tenim encara algun minut o... Val. A és veure... És un sí, Eduard. És un sí. Sí, no, seré molt ràpid. Simplement... Teniu... són les 8. Jo diria que si en uns 5 minuts ja aneu tancant la vostra presentació i donem pas a algunes preguntes que tenim del públic, seria estupendo. Esteu veient les fotos, oi, ara? Sí. Perfecte, les imatges. Segur que seran més interessants les preguntes, però bé, simplement una mica en la línia que la Claustre ha fet aquest link, no?, amb el futur Picasso, que això és molt habitual amb ell, per diverses raons. Primer, per aquest nucli tan sòlid que tenia amb una sèrie de temàtiques bastant, bastant recurrents, però d'un altre costat hi havia un altre tema que era l'absoluta memòria fotogràfica que tenia, que podia fer retrats de persones que feia anys que no veia i els clavava. Això era una cosa absolutament excepcional i que tots els que treballem amb Picasso, doncs, ho sabem, Palau i Fabre, en parlava molt d'aquest aspecte, no?, de la memòria fotogràfica. Bé, aquí simplement, doncs, és una altra seqüència. Evidentment, doncs, tenim a la part superior dos dibuixos del carnet d'Horta. Un és un paisatge rural, és el convent de la Mare Déu dels Àngels, a la mà esquerra. La primera pàgina del carnet, com he dit al principi, no té coberta, que ha passat que la primera pàgina és la que ha patit més el desgast i es veu aquest punt àcid, no? Però si tirem una mica a baix, Anna, veurem que aquest dibuix és segurament un estudi preparatori, com a mínim forma part del camp experimental, d'aquesta pintura que efectivament va pintar Horta l'any 1898, segurament el dia al voltant, o no tant al voltant, sinó a la ment amb el dia 2 d'agost de 1898, que és el dia de la Mare Déu dels Àngels, en el qual es fa aquesta processó que la gent d'Horta va fins al convent de la Mare Déu dels Àngels, que està sota la muntanya de Santa Bàrbara. Aquesta muntanya li va quedar a Picasso a la seva retina i quan va tornar l'any 1909, si baixem a baix, l'any 1909, aquí tenim una fotografia de l'espai real, diguéssim, l'any 1909 va ser un dels seus temes predilectes. Va començar pintant la muntanya en solitari, però a poc va realitzar una mena de fusió entre la muntanya de Santa Bàrbara i la seva parella, Fernando Olivier, com podem veure en aquesta pintura, on veiem aquest moviment de torsió del coll, aquesta vegetació que acompanya la muntanya de forma cònica, fins i tot la part superior de la muntanya és igual que el cap de Fernando Olivier, no? Aquesta, diguéssim, visió antropomòrfica d'una muntanya, en aquest cas, l'havíem vist abans a Gósol, no està representat al carnet català, però Picasso va realitzar un parell d'olis, com a mínim, si mal no recordo, on situava Fernand, diguéssim, en l'arc que fa el Pedraforca, no? Gairebé confós amb el Pedraforca. D'alguna manera, aquesta provatura de Gósol aquí la porta a l'extrem i molt, molt més ben treballada, no? I si veiem, tornem amunt, Anna, si veiem l'altre dibuix del carnet, aquest dibuix de la dreta, que és una vista urbana, tot i que és una vista d'Horta, són les cases d'Horta, concretament és la Costereta, i a sota veiem també un altre oli que va realitzar Horta, i que segurament aquest dibuix era un dibuix preparatori d'aquest oli. Les dues pintures, la processó i les cases d'Horta, Picasso les va conservar durant tota la seva vida. Les va conservar perquè per a ell Horta, igual que Gósol, no van deixar de ser espais de la seva mitologia personal, en espais de llibertat, en espais, diguéssim, de coneixement, en espais, diguéssim, que sempre van ser per a ell
un referent absolut. Als anys 60 va arribar a recomprar un d'aquests retrats que ha citat tu, Claustre, de Josep Fontdevila, no? El va comprar i va entrar a la seva col·lecció personal. Una obra que en el seu moment possiblement s'havia venut, no? Que és la fantàstica seqüència aquesta des dels retrats més figuratius del Fontdevila fins a la màscara. El procés de mascarització que té lloc a Gósol, tot i que no el tenim aquí al carnet, perquè bàsicament el carnet el que tenim és sobretot figures femenines. No hi ha cap retrat del Fontdevila, és extraordinari. No. És curiós. I acabo simplement amb això i passo la paraula a Claustre. I aquestes cases d'Horta que veiem aquí, si tenim a baix, Claustre, Anna, l'any 1909, Picasso torna a Horta. Aquest Picasso que torna a Horta és un Picasso, com he dit abans amb Gósol, també professional, encara més professional, perquè aquí venien les obres d'una forma, diguéssim, les tenia gairebé venudes abans de realitzar-les, doncs va realitzar unes obres emblemàtiques ja del cubisme geomètric. Abans es mostrava des de Mosels, un cubisme germinal, aquí tenim una de les obres emblemàtiques del cubisme geomètric, està al MoMA, són les cases d'Horta, a pocs metres d'aquestes cases que veiem aquí, on Picasso d'alguna manera és molt probable que quan van a Horta hi hagués anat amb aquesta idea. Això simplement és una teoria d'aquesta estructura tan peculiar. No? I per tant, doncs, aquí tenim el cuix geomètric amb les perspectives, contraperspectives, el passatge, amb unes coloracions que recorden molt a Cézanne, perquè arriba a Horta en la lliçó de Cézanne. I simplement comentar això, no? Que d'alguna manera en aquest primer carnet d'Horta, en aquesta visita absolutament lliure d'un estudiant que no va ja tant a treballar, sinó va simplement passar l'estona amb un amic i es converteix en cronista d'una ruralitat, està d'alguna manera interioritzant uns paisatges, uns imatges, com deies tu, Claustre, en la gran capacitat que tenia que anys més tard, d'alguna manera, el recupere i hi ha obres ja importants i obres, d'alguna manera, importants i referencials, especialment la bassa, que és una de les pintures més importants del cubisme i una de les més reconeixibles. De fet, és més conegut el Picasso d'Horta aquest que no pas l'anterior que hem mostrat. Perdona, Claustre, que abans... Per al·lusió al Josep Fontdevila, sí, una curiositat, això, més que res. És curiós perquè en el carnet català ell no hi surt, però, en canvi, en el carnet que s'emporta també a Gósol, que és aquest carnet de París a Gósol, el 1857 del Museu Picasso de París. 1857, exacte. Sí, allà sí que hi ha uns retrats del Fontdevila, a l'igual que en dos dels carnets de les demoiselles de Vigneau també hi és, però just amb aquest no hi és. I per altra banda, ja i per cloure, remarcar, diguem, que és també curiós, és que Picasso no deixa de sorprendre, no? És curiós perquè amb un marc de paisatges brutalment meravellosos com és Gósol, Picasso no hi va com... no s'hi enfronta com a paisatgista en cap moment. No. És a dir, ell sí que cerca, com si prengués possessió de l'entorn, ell ens regala tres quadres de visions de Gósol, la plaça, amb les cases del costat, les cases de davant de Cal Campanada, o una visió de poble amb una altra òptica diferent, però realment no hi va com a paisatgista. Empra el paisatge normalment, això que he dit abans, com a taló de fons de la figura. I normalment, i gairebé sempre, com a taló de fons de la seva musa del moment, Fernand Olivier. Per altra banda, i clar, ja de debò, és que a Gósol podríem dir també que enceta una de les coses habituals en Picasso, perquè, com sabem, la vida, l'obra de Picasso és la seva gran autobiografia, i enceta una constant que repetirà al llarg de tota la seva vida. La seva musa, dona, amant. És a dir, per dir-ho d'alguna manera, Fernand enceta un cicle que, a l'igual que l'obra que té antecedents i que es va repetint, doncs això igual. Després de Fernand vindrà l'Eva Güell, després vindrà l'Olga, amb l'Olga s'hi casarà, després tindrà un combinat de senyores, Maria Tres Voltes, etc. Però sempre la dona esdevindrà com un relat constant en la seva vida, evidentment, però també en la seva obra.
Bé, Eduard Plastre, moltíssimes gràcies. Ha estat un passeig per un Picasso molt jove fins a la seva consolidació com a artista, que ens ha portat unes informacions meravelloses. Moltes gràcies. Jo només faré un momentet una petita cuina publicitària, però recordar als que ens esteu seguint que aquesta exposició va acompanyada amb un catàleg on hi ha articles de l'Eduard, de la Claustra, de la Malen i del Ricard. I, per tant, aquells que vulgueu aprofundir en els temes que estan sorgint en aquestes dues converses, esteu convidats a fullejar-lo, consultar-lo, ja sigui a l'exposició. En aquests moments no podem, per raons sanitàries o sociosanitàries, però sí a la nostra llibreria. A través de la web trobareu també més informació. Claustre i Eduard, jo us volia llegir unes preguntes que han anat sorgint. Margarita Pedrol ens fa arribar una pregunta per a vosaltres. Diu, hi ha moltes informacions poc clares sobre la sortida de Picasso de Gósol de forma precipitada. Diu, des dels problemes de salut de Fernanda a altres. Sí, és cert. Però aquí em remeto, i crec que aquesta monografia que he comentat abans de la Jessica Jacques, que intenta focalitzar més aquesta relació de Picasso amb Gósol, i que ha fet, que crec que és bo, doncs, si la persona que ha fet la pregunta, la Margarida, doncs, té interès, crec que és un bon llibre per comprar. Sí. Es barregen diferents coses, es barregen també una presumpta malaltia col·lectiva, una epidèmia que sembla ser que tampoc no hi ha constància real de que hi hagués cap epidèmia en aquella època. Es barregen diverses coses que també jo, sincerament, no m'atreviria a posar les mans al foc per res, més enllà que van decidir marxar i van marxar. Però tinc entès que el relat historicista era que hi havia hagut una epidèmia, però també la Jessica ha demostrat que en aquella època no n'hi va haver cap. Vull dir, podria ser perfectament que hi hagués un problema de salut, també es va dir que Picasso s'havia anat a curar allà de presumptes malalties, però tot és un relat que tampoc ciència certa realment jo no puc confirmar més, almenys. No sé si tu, Eduard, tens més... Sí, bé, de fet, el que s'ha dit això és que hi ha hagut una epidèmia de febres tifoidees, però sembla que no va existir tal epidèmia i simplement que Picasso va decidir marxar. A vegades les coses no tenen més explicacions. Sí. Més Picasso era un artista que en funció de la situació, de les necessitats i tal, potser necessitava marxar cap a París. Ell, per exemple, estava esperant, doncs, que li arribessin uns estris per treballar la fusta que li va demanar el seu amic Enric Casanovas. No li van arribar. Algú també ha dit que podia ser perquè no va poder treballar. Però bé, tot això són teories. Ell, al final, doncs, decidia... també hem de dir que havia creat moltíssimes obres ja a Gósol i, per les raons que fos, diguem, no tota una explicació. Però sí que és cert, com ha dit la Claustre, que es va parlar d'aquesta possibilitat, no? També és cert que Picasso va marxar sense avisar els amics. Hi havia molts amics d'ell, en aquella època ja era molt festejat, que volien que tornés a... Això per contestar la Margarida, que volien que tornés a Barcelona. Ell, com va venir de París per anar a Gósol, va estar una setmana a Barcelona. La Fernanda, les memòries que ha comentat la Claustre, explica com troba el Miquel Utrich o el Joan Vidal Ventosa, que segurament que li parla del romànic, etcètera, etcètera. I és una persona molt festejada en aquells moments. I, d'alguna manera, Picasso tenia una manera de ser que no era de massa els comiats. I una altra possibilitat seria que directament hagués marxat per no tornar a Barcelona i directament cap a París amb les obres, que evidentment el que volia era tornar. Com hem dit abans, va marxar fent una gran venda a Volart i segurament que el que volia era continuar treballant a París i vendre les obres. Però, evidentment, no existeix un document a dia d'avui, potser surt en el futur, que expliqui exactament per què va marxar Picasso. Simplement potser va marxar perquè volia marxar. Sí, també estic d'acord amb això. Anna, no et sentim. Perdoneu, aquí, un petit detallet aquest. Tenim un Picasso nen, un Picasso jove, no?, que és eminentment urbà, i a Horta,
entra en contacte amb el ruralisme, com tu dius, com una forma d'exotisme, però podem parlar d'un Picasso rural? Aquesta, hi ha una ruralitat en Picasso? Però en Picasso el que és una adaptació al seu entorn, a les cultures, és un home que el que vol és viure al lloc on està, al present on està, a l'espai on es troba, i en aquest sentit és una persona que es va adaptant a aquest entorn. Ell va obrir en la casa del seu amic Manuel Pallarès, que tenia un molí d'oli, tenia finques, va estar treballant. El Jaume Sabartés explica com Picasso es va adaptar a la vida rural. Per què? Perquè va estar 8 mesos allà, des del juny fins al gener. Imaginem-nos Horta a finals del segle XIX. I es va adaptar perquè era una persona, en aquest sentit, que filtrava tot el seu entorn. No tant per un tema d'educació, perquè estava en una casa que era la seva, sinó perquè a nivell, fins i tot de creatiu, qualsevol element podia ser interessant per a la seva obra. Ell estava creant una obra que era Costumbres aragoneses, en va fer una altra que es deia Idili, però que la va destruir una tormenta, i jo no sé si el concepte de ruralitat es pot aplicar, perquè evidentment a la seva obra doncs, els temes han sigut molt diversos, ha treballat molt paisatge, etc. Però bàsicament jo parlaria d'un Picasso que s'adapta a unes circumstàncies molt concretes, també a efectes culturals, acaba parlant una llengua que no té més remei que aprendre, que és el català, d'una forma, evidentment, molt, molt matussera, barrejant amb francès, amb castellà, però estan 8 mesos a Horta, acaba parlant, i quan era gran encara utilitzava moltes paraules. El carnet català abans de claustre hem vist com anava apuntant paraules, i referint-me al concepte aquest de ruralitat, que jo no l'entenc tant en termes, o no la vull situar tant en termes artístics, sinó en termes humans, perquè al final, què és rural? O sigui, Barcelona és rural respecte gairebé a Nova York. Vull dir, tot és una qüestió d'escales, no? Però sí que és important que, com deia, una de les pàgines del carnet català, Picasso escriu. I val que és una anècdota, però vull explicar la categoria per d'aquesta anècdota. Timó igual a farigola. Clar, a Horta la farigola és timó. Jo no sé a Gósol com es diu, si és també timó o és farigola. No en tinc ni idea. Igual algun espectador ho pot dir. Però ell segurament que a Horta va sentir la paraula timó. I ho va apuntar al carnet, perquè el carnet era això, era frescor, espontaneïtat, i la ruralitat també és això, vull dir, és entrar a fons en allò que està vivint, i les paraules formen part d'un entorn, diguéssim, que no són les imatges, diguéssim, que són les que ell treballa, bàsicament, perquè ell, les paraules li interessaven perquè hi hagi, però era un artista que, diguéssim, que sobretot era un artista visual, bàsicament, tot i que no hem de descartar tota aquesta relació amb els poetes, que no era tant per les paraules, sinó sobretot per la musicalitat, pel ritme. No era un gran lector Picasso, tampoc. No sé si contestar-lo de la ruralitat, potser m'he allargat molt. No, jo volia afegir una cosa. Jo soc de Solsona, i a Solsona també usem el timó. Diguem que, però inclús pots trobar diferents indrets d'una mateixa comarca que s'usi a l'altre. A veure, jo des del punt de vista de ruralitat entesa com integració plena en la vida rural, a Gósol no hi va ser. A Gósol jo crec que hi va haver una empatia, evidentment, vers el món rural, vers la gent, però a Gósol crec que va ser diferent en aquest aspecte d'Horta de Sant Joan, perquè a Gósol era més espectador de l'entorn rural, al meu entendre. Vull dir, no era més veure una sèrie de costums, la roba, la indumentària masculina i femenina, perdó, aquell ball que tant li interessava en aquell moment, veure aquells nois que venien del camp amb els bous, però jo no hi veig integració en el món rural com a tal, sinó més aviat una empatia cap a un entorn, però més com una cosa, diguem, d'espectador, no? No, jo no li veig, en el cas de Gósol concret, una integració allà, però és que, clar, a Horta de Sant Joan se'n va anar als ports, va fer una vida molt més íntima amb l'entorn. Exacte, no? I a més hi ha un motiu que l'hem dit abans, que és la professionalitat. O sigui, qui arriba a Gósol, tot i que entra en la vida del poble, tot i que s'autorretrata o fa una mena d'autorepresentació, uns autorretrats gairebé nu, que és com ell se sent, el dia d'abans d'anar a Gósol està allà el pèl a zero,
però és un professional, o sigui, i tal com tu dius, diguéssim, l'entorn és important, però ell es tanca al seu taller a treballar, perquè en només 2 mesos realitza, he dit, 300 obres conegudes. Sí. 20 olis i 30 guaixos, que són gairebé 50 olis. O sigui, això només en 2 mesos és una barbaritat. Això vol dir que està treballant moltíssim. I, de fet, l'estada a Horta a l'any 1909 també serà absolutament professional. La Fernández queixarà de que Picasso no està per ell. En aquest sentit, jo crec que, tal com tu dius, el poble, en aquest sentit, és important. No pinta massa paisatges de Gósol, perquè en realitat ell no està descobrint pròpiament, sinó que té un paisatge intern, que és la figura humana, evidentment, que és la figura que veu a Gósol, etcètera, etcètera, però en un procés de simplificació de les formes amb totes aquestes influències que hem parlat del roman i de l'art ibèric, que ja precedeix el viatge a Gósol, diguéssim. És gairebé com un subterfugi. En aquest sentit, és un, insisteixo, em sap greu dir-ho, és un professional que va treballar que saben gairebé tot el que té el Bateau Lavoie, perquè Vollard va arribar i li va agafar gairebé tot el que tenia i tenia que tornar a omplir el seu taller per tornar a vendre i tornar a guanyar diners. En aquest sentit, jo crec que és, és una ruralitat, com diu la claustre, diguéssim, més com a outsider, diguéssim, no tant com un insider. Sí. És interessant perquè realment a Horta té molt clar, a Gósol, que per allà on vol anar ell, que és aquest procés, diguem, sí, de tornar a lo primigènit, a lo essencial, sí, ell fa servir la figura humana. Sí. No té molt clar. I és curiós, per altra banda, perquè després el 8, a la Rue de Bois, tornarà al paisatge, farà uns quants paisatges, m'entens? Però el Gósol, que és el lloc propici pel paisatge, no, allà agafa la figura humana pel camí que vol encetar. És aquestes coses en Picasso que dius, sorprenen, però són així. Ja per finalitzar, aprofitaré un momentet que, Eduard, has comentat les cartes de Fernández, aquelles cartes fantàstiques on explica precisament a Alice Toklas o a Gertrude Stein que Picasso només treballa allà, que la té abandonada allà a Horta, no? Que ella passa fred a la pensió. Era una lectura fantàstica. Tenim una pregunta de Vicis en Ruta, que ens demana precisament si les estades de Picasso a Horta són només aquestes dues o si n'hi ha alguna altra més després del 1909. No, almenys coneguda. Diguéssim, gairebé tot s'ha posat en provisional perquè, diguéssim, en Picasso mai se sap, no? Penseu que tot el que és l'estudi de la... primer, abans de dir-ho, sí, només hi ha dues. La darrera és la del 1909, primera 1891-1909, 1909. El que passa que és evident que l'època catalana de Picasso va estudiar de molts anys més tard. Es considerava... L'època catalana vull dir l'època, en aquest cas, anterior al cubisme gairebé. La historiografia hi entra més tard. D'alguna manera, durant molts anys, tot el que era anterior al cubisme tenia un interès relatiu. Amb el pas dels anys, tot en Picasso ha tingut importància, però que sàpiguem, no hi ha hagut cap visita més. De fet, Picasso va tenir molt contacte amb Barcelona, també amb gent d'Horta, l'alcalde d'Horta el va anar a veure personalment, etc. Vull dir, s'hagués parlat d'una tercera estada i no és còmode. El que sí que és cert i que sí que s'ha de dir és que durant l'any 1903 va realitzar una sèrie de dibuixos que eren evocacions d'Horta de la seva primera estada. I l'any 1908 va realitzar un dibuix que eren anticipacions també del que seria la segona estada de 1909. No? En aquest sentit, però bàsicament les dues estades són amb 17 anys, 98-99, l'agafa la guerra de Cuba a Horta i l'any 1909 durant els mesos d'estiu. Perfecte. Bueno, Vicis en Ruta, gràcies per la pregunta. Pensem que és imprescindible una visita a Horta a Sant Joan per entendre, és una opinió personal, per entendre l'època, l'esclat del cubisme Picasso. I penso que aquí ja ho podríem finalitzar. Moltíssimes gràcies, Eduard. Sempre, sempre és un plaer. Vull dir que el Picasso és casa teva. Claustre, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres tot el vostre coneixement, la vostra generositat, i els que ens heu seguit també, molt agraïts per la vostra atenció. I bé, aquí estem els dimecres, si us agrada dibuixar podeu venir a dibuixar amb els dimecres del Copista i us esperem al Picasso. Adéu-siau, bona tarda. Moltes gràcies. Adéu. Gràcies a vosaltres.